Al principi és el verb, la paraula, i la paraula és amb Déu, i la paraula és Déu. Ella és el principi davant de Déu, tot és creat per ella, i sense ella no existeix res. En ella hi ha vida, i és la vida la llum dels homes. La llum resplendeix a les tenebres, però les tenebres no poden sufocar-la. Kiedy dnia siódmego odpoczywał Bóg, marnie się do niego wraca zakraść tłową. Od tej pory wszystko iść zaczęło źle. Gdy ostatnią szansę odebrał